Nosaltres hem de dir que la proposta que fa el govern suposa un avanç, però insuficient. Suposa un avanç respecte al, de fet, al document previ, no?, que va entregar el mes de juliol. Aquell document vam dir: no veiem com d'aquestes bases es pot treure un model de finançament com el que es desprèn d'allò que proposem i d'allò que diu l'Estatut. Ara hem de dir, en aquestes propostes de bases hi ha indicis, hi ha dades, hi ha elements que hem de valorar positivament. Veiem que s'ha fet un esforç per avançar, un esforç que en molt bona part és resultat de la determinació, de la fermesa, de la paciència, de la voluntat negociadora, de la flexibilitat que ha mostrat al llarg de tot aquest procés el govern de Catalunya. Crec que el mateix vicepresident Solbes ha reconegut que sense aquesta iniciativa probablement avui no estaríem parlant de tot això. Però també hem de dir que és un avanç insuficient. S'han esforçat realment, però encara no prou. Amb aquest document no podríem dir que hi ha un acord. No hi hauria un acord. Primera, per una raó òbvia, que vostès entendran, perquè aquest és un document en el que no hi ha ni una xifra, ni quanties, o sigui, quants posa de més, ni aquells paràmetres, variables, que són essencials per determinar aspectes molt importants del model. Per exemple, percentatge de recursos a nivellar. Per exemple, percentatges que tindran les ponderacions de les diferents variables que finalment determinaran l'indicador de necessitats. Que, evidentment, sense aquesta concreció és impossible dir si el resultat és bo o és dolent. I en segon lloc, perquè hi ha elements del model, o dit d'una altra manera, hi ha elements de la proposta que són prou ambigus, prou inconcrets, com perquè puguem dir que realment d'aquí en sortirà el model que nosaltres hem estat propugnant i que pensem que és el model que es desprèn de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, és a dir, el model que cobreixi aquells mínims que són necessaris perquè puguem, nosaltres, que som els garants del compliment de l'Estatut, dir efectivament s'està complint l'Estatut. Amb aspectes determinants, vostès ja saben que el que es desprèn de l'Estatut és un model en el qual hi ha una part dels recursos que s'han d'anivellar, efectivament, i una part dels recursos que no s'anivellen, sinó una part dels recursos tributaris correspon a la comunitat autònoma en funció dels impostos que paguen els seus ciutadans. De manera que el resultat és el que sempre hem dit: s'han d'escurçar distàncies però no invertir. Això no es desprèn encara, i haig de dir que naturalment treballarem a fons perquè sigui possible, perquè aquesta és la prova del nou, que el model sigui acceptable perquè això sigui així. De manera que hi ha avanços, sí. Suficients, no. I l'acord avui encara no és possible. Ara treballarem. Queden, evidentment, ara el govern ha fet la seva proposta treballada, elaborada, ha anat el que era una proposta de bases el mes de juliol, doncs ara és una proposta que va més enllà, no? Anuncia uns fons, anuncia uns criteris concrets per les indicadors de necessitats, diu també quins són els serveis que s'han d'anivellar, és a dir, diu tot un conjunt de coses. Hi ha un compromís d'actualització. Ara el que farem és treballar a fons. Treballar a fons amb la mateixa voluntat que hem tingut sempre fins ara d'assolir un bon acord. Naturalment, en el moment en què estem al capítol final, això sí que en som tots conscients, no? En el tram final d'aquest llarg capítol. I de manera que en les properes setmanes, evidentment, aquest tram final conclourà. Nosaltres treballarem a fons i a veritat perquè conclogui satisfactòriament per allò que ens demanen els ciutadans de Catalunya.